Gerard Collplanas és doctor en Sociologia per la Universitat Autònoma de Barcelona i professor a la Universitat de Vic. Collplanas té diferents publicacions al voltant del gènere, la sexualitat i teoria queer, entre les quals destaca la darrera, Dibuixant el gènere, que té un caire divulgatiu. Amb ell parlem de la situació actual del moviment LGTB, de sexualitat, de teoria queer i de gènere. Fa un parell de mesos vas presentar el llibre Dibuixant el gènere. Explica'ns una mica el llibre i, si no tinc mal entès, un dels objectius és fer, d'alguna manera entenedora, la teoria queer. Sí, el llibre parteix de veure que hi ha molt material de temes de gènere i sexualitat, però que moltes vegades queda circumscrit a entorns més acadèmics o més polititzats i que per la majoria de la població aquests temes queden molt llunyans, quan jo penso, com molta altra gent, que són temes que són rellevants per les vides de tothom i que creuen en les nostres experiències i que, per tant, és interessant poder reflexionar i poder estendre aquestes idees. A partir d'aquí, tinc aquesta inquietud, publico la meva tesi doctoral, que es diu La voluntat i el deseo, i això em dona l'oportunitat de dialogar amb gent i de treballar coses amb col·lectius, però veig que és limitat l'efecte que pot tenir, perquè encara que sigui una tesi escrita d'una forma al màxim de planera, és una tesi, i per tant té aquestes limitacions. Em quedo amb el coquet aquest fins que un dia dic... De fet, tècnicament em vaig llevar a les 5 del matí amb la idea de s'ha de fer un llibre il·lustrat. I a partir d'aquí el que vaig fer va ser parlar amb la il·lustradora, la Maria Vidal. A ella li va agradar la idea, li va agradar el projecte, compartíem ideologia, forma de veure els temes de gènere i sexualitat, per tant vaig veure que hi hauria sintonia, i el que vaig fer va ser agafar el marc teòric de la tesi i dir, molt bé, doncs ara fem que s'entengui. I, ostres, doncs aquest concepte d'aquesta autora resulta que el podem il·lustrar amb aquest acudit, o aquesta experiència pròpia il·lustra aquest altre element. I a partir d'aquí vam començar aquest procés de diàleg per tractar d'acostar tant el que s'ha treballat a nivell polític des del feminisme i la teoria queer com el que s'ha treballat a nivell més acadèmic. Creus que d'alguna manera un cert llenguatge críptic per part de teòrics de tema queer o feminisme ha impedit o ha dificultat com a mínim que estiga més difosa aquesta teoria, a banda d'altres problemes que puguen haver? Sí, jo crec que aquí hi ha diferents elements. D'una banda, és cert que és una teoria que és transgressora i per tant és normal que d'alguna forma generi distàncies o tingui obstacles per arribar. Però d'altra banda, jo crec que hi ha part dels teòrics i teòriques que no tenen una voluntat d'acostament, que hi ha un punt en què hi ha un cert gaudi de l'elitisme, de dir que bé, som tan estupendes, sabem tant, som tan transgressores, som tant, que no hi ha una voluntat d'escoltar l'altre, d'entendre, etc. Després també, explica'ns una mica el contingut del llibre, és a dir, quins temes aborda i moltes vegades també, diguem des d'un feminisme, no sé si dir més tradicional, es plantejava la teoria del sexe-gènere, en el qual el sexe era lo biològic i lo, diguem, immutable i el gènere la construcció social. El llibre que has presentat, com la teoria queer en general, trenca amb això. Explica'ns una mica aquest concepte. Mira, el tema és... El llibre comença amb un pròleg de la Teresa Forcades, que va tenir la generositat de recolzar el projecte, on el que planteja bàsicament és que les persones són productes socials i són inclassificables, que en el fons són més que les categories d'home, dona, gai, lesbiana, i va molt en la línia del que plantegem al llibre. I després del llibre comença criticant el biologisme, que és la teoria segons la qual les persones som un producte dels nostres gens. És a dir, que les nostres identificacions, el nostre desig està marcat des d'abans de néixer. I per tant, aquí hi ha la crítica que ens planteja com si fóssim unes titelles, fóssim unes titelles dels nostres gens o les nostres hormones, i des d'aquest paradigma el que es planteja és que el sexisme d'alguna forma no és canviable. Les persones genèticament naixem per fer unes tasques als homes, unes tasques a les dones, i per tant no hi ha res a debatre. Per tant, feministes i activistes varis, doncs aneu-vos-en a casa perquè no cal. És una cosa que està marcada en els nostres gens. Bé, veiem aquestes explicacions, les critiquem, i després veiem les explicacions complementàries segons les quals
les persones són producte de la cultura. Això el que veiem és que, en el fons, més que un tema innat, hi ha multitud de pràctiques quotidianes que van fent que les persones ens identifiquem d'una manera o d'una altra, desitgem uns o altres, no? I, per exemple, tenim una imatge com molt clara, des que tenim uns pares que estan enfàticament assenyalant a la seva filla el rengle de joguines per nenes, no? Perquè en aquest sentit ja tot està absolutament estructurat i són a partir d'aquestes microexperiències que es va configurant i que les persones, en una relació d'extrema dependència cap als nostres pares i mares, anem identificant què és el que s'espera de nosaltres, no? En aquest sentit, explico una anècdota que em vaig trobar jo mateix, no? Que quan tenia, jo què sé, 6 anys, una marca de cereals, si tornava recollint cupons, et donaven un regal que era o un Pequeño Pony o un He-Man, no? I quedava molt clar qui havia de triar cadascuna, cada cosa. El que passa que a mi em venia molt de gust el Pequeño Pony, que a més feia molt bona olor. I per tant, bueno, jo recordo que vaig tenir el meu jaleo mental de dir vull el Pequeño Pony, però sé que em fa vergonya dir-ho a ma mare, perquè sé que no és el que s'espera de mi, no? Per tant, són aquestes al final vaig triar el Pequeño Pony, però són aquestes multitud de pràctiques que des de ben petits ja sabem identificar i sabem quan els nostres pares es moren de vergonya quan portem una joguina i hi ha els seus amics, o quan portem una altra joguina i se senten orgullosos, no? Per tant, són aquestes pràctiques les que ho van generant. D'alguna forma, amb aquesta explicació el que estem fent és invertir l'argument biologista, que estem dient que és la cultura la que moldeja allò biològic. De quina forma moldeja? D'una banda, perquè el nostre cos i les seves característiques sexuals no són una cosa donada, natural, sinó que hi ha una sèrie de tecnologies a nivell cultural per modificar-los, des de la depilació, l'operació de canvi de sexe. Per tant, tenim tot d'aparells, o l'esport, l'alimentació, que fan que nosaltres moldegem els nostres cossos a partir d'uns determinats ideals que són culturals. I d'altra banda, els nostres cossos sempre els interpretem des d'una cultura, no? De la mateixa manera que una cultura racista ens diu que ens hem de fixar en el color de la pell per saber si aquella persona serà un bon llogater, un bon company de viatge a l'autobús, una cultura sexista ens diu que ens hem de fixar en els genitals de la persona, bàsicament, i amb altres característiques sexuals, per predir si aquella persona serà cuidadora, serà líder, serà mediadora, i per tant la cultura moldeja això. A partir d'aquí el que veiem és com es construeixen les diferències i desigualtats entre homes i dones, en l'espai públic, en el treball, en el desig, i el que per mi és molt important deixar clar és que no hi ha una voluntat de jutjar. A vegades des de certs activismes es traspua com una certa sensació aquesta de dir hauries de ser així, i si no ets així no ets prou feminista o no ets prou queer o no ets prou... Des del meu punt de vista hem d'admetre les contradiccions, no? És a dir, bueno, doncs pot ser que tu siguis superfeminista però doncs resulta que la teva vida emocional sigui més semblant a una cançó de la Malú, no? Amb tot el que té de maltractament i desigualtat i no sé què, no sé quantos. Bueno, tia, doncs a currar-s'ho, no? O sigui, sí, tots som contradictoris i la contradicció entre els nostres ideals polítics i les nostres experiències, el que hem de fer és treballar-los. I per tant, i sobretot no jutjar l'altre, no? Que és una manera d'allunyar-lo d'aquests discursos. I d'alguna manera, en el llibre i també en la teoria queer es planteja que hi ha una diversitat sexual en el qual, en algun moment també has comentat que d'alguna manera nosaltres llegim des d'una mirada ideològica i cataloguem i simplifiquem la realitat o la diversitat sexual, que d'alguna manera també s'explicita en que de fet es fan operacions, diguem, per adaptar al gènere esperat de la persona quan naix. Explica'ns una mica tot aquest procés i tota aquesta situació que és molt desconeguda, crec jo, pel gran públic. Sí, aquest tema és el que es coneix com a intersexualitat, que és el que abans s'anomenava hermafroditisme. Això és, hi ha un percentatge de la població, crec que són 1 de cada 2.000 persones, que quan neixen tenen uns cossos no classificables, com a mascle o com a femella. Poden tenir un testicle i un òvul, poden tenir cromosomes XXY, d'acord? Per tant, diferents elements que fan que el seu cos no sigui classificable. Davant d'aquestes situacions, que en la immensa majoria de casos no suposen cap problema de salut,
el que es fa és operar a la criatura just després de néixer i anar-la operant fins a adaptar el seu cos al gènere decidit per l'equip mèdic, no? La forma de prendre aquesta decisió és molt difícil perquè a nivell biològic no s'ha trobat cap manera de trobar un criteri per establir quin és el sexe veritable d'aquella persona o com se sentirà a gust aquella persona o com evolucionarà l'adolescència. I el que s'acaba fent és medir si el que té entre les cames és prou per ser un penis o no és prou i llavors és un clítoris que s'ha de fer una ablació de clítoris d'alguna forma, reduir-lo perquè es considera que una dona no pot tenir un clítoris massa gran i a partir d'aquí adaptar els seus cossos en aquestes direccions. El problema d'aquestes operacions és que moltes vegades, que gairebé sempre es porten a terme sense el consentiment de la criatura perquè es fan just al néixer, no s'espera com se sent la criatura, poden posar en perill la seva capacitat de reproducció sexual, la seva capacitat de gaudi sexual i per tant ens trobem que per la nostra incapacitat d'admetre els cossos de les persones que no són classificables com a mascle o com a femella, generem tota aquesta tecnologia per adaptar i modificar els cossos i poder-los classificar de nou. La patologització de la transsexualitat seria un altre vessant d'aquesta ideologia que intenta com controlar els cossos o classificar-los entre homes i dones? Sí, d'alguna forma el sistema de gènere tindria 3 dimensions. La primera seria a nivell de sexe, que es distingeix que hem de ser tots mascles o femelles. I en aquest sentit les persones intersex queden excloses. A una segona dimensió, la de gènere, es pressuposa que les persones amb un cos de mascle ens hem de sentir, identificar i comportar com a homes, les persones amb un cos de femella s'han de sentir, identificar i comportar com a dones, i a nivell de sexualitat, aquí ja surten coets quan s'arriba a la complementaritat masculí i femení, i per tant la heterosexualitat esdevé l'última peça que quadra tot aquest sistema de gènere. En relació a la transsexualitat, d'alguna forma passa el mateix que amb la intersexualitat, que és que allò que no quadra dins de les categories establertes, tot i que no tingui per què suposar cap problema, queda patologitzat. I en aquest sentit, torno un pèl endarrere, la biòloga feminista Anne Fausto Sterling el que planteja diu és que en el fons, biològicament parlant, no podem dir que hi hagi 2 sexes. Hi ha un contínuum entre característiques de femella, característiques de mascle, i hi ha gent que està en diferents punts. I la gent que està en els punts intermitjos és ideològic considerar que és una patologia, perquè biològicament no té per què suposar cap problema. I per tant, el que ens passa amb la transsexualitat és el mateix. Què passa quan una persona no s'identifica amb el gènere que li han assignat en funció del seu cos? Doncs que avui en dia és considerat una malaltia mental per l'Organització Mundial de la Salut i l'Associació de Psiquiatria Americana, fins al punt que, com sabeu, per poder-te canviar el nom a l'estat espanyol has de presentar un certificat de trastorn mental i un certificat conformat hormonat durant 2 anys. Tot això per filtrar que les persones que es canviïn el nom hagin passat per uns processos que poden durar mínim 2 anys de control per garantir que aquella persona és veritablement transsexual. Hi ha, aleshores, molta pressió per a respondre a el que són els estereotips, els designis, diguem, de gènere. D'alguna manera, que també ho hem comentat, s'arriba alguna vegada a assolir tots els designis, hi ha com una pressió molt alta que genera d'alguna manera infelicitat també entre tota aquella gent que no pot arribar, no podem arribar a aquests ideals o aquests... Sí, això és el que planteja, entre d'altres, la Judith Butler, que diu que sempre estem intentant ser homes o dones. Home-dona seria com un ideal a partir del qual ens medim i que serveix per reproduir i per intentar fixar les nostres vides. I d'alguna forma ens diu que aquests ideals sempre estan en perill. Sempre hi ha alguna cosa, com comentàvem abans, de cop, escolta, tu consideres hetero, però estàs al vestuari i de cop veus un tio que de cop notes que t'ha tret. O al revés, ets gai i de cop estàs fent unes cerveses amb una amiga i de cop notes com una atracció, o de cop t'agrada fer un hobby o un esport que s'associa al gènere contrari. Per tant, d'alguna forma tots són molt més complicats a nivell d'identificació de desig que les categories home, dona, hetero, gai, etc. Però d'alguna forma intentem, per ser reconeixibles socialment, adscriure'ns a alguna categoria, però d'alguna forma sempre això està en amenaça.
I sempre hem d'estar reproduint, sempre hi ha el risc de l'insult, sempre hi ha el risc de que el nostre desig vagi per cantons que no toquen, o la nostra identificació. Tu et defineixes com a feminista. Quina creus que és la vinculació que hi ha entre feminisme i moviment LGTB? És a dir, una mica també ho has explicat abans amb els 3 àmbits que hi ha, és el no complir l'expectativa de gènere també implica el no complir l'expectativa d'opció sexual. Quines vinculacions n'hi ha i quines col·laboracions n'hi ha? A veure, des del meu punt de vista, jo crec que a nivell històric el moviment gai i lèsbic i trans és hereu absolutament del moviment de dones, per tant, per mi no hi ha discussió, o sigui, si apareix i problematitza determinades coses és perquè hi ha aquesta relació, i aquí al principi del moviment a Catalunya hi havia molta relació i sort en vam tenir amb el moviment feminista. I a nivell teòric jo no puc entendre ni explicar l'homofòbia, la transfòbia i aquests elements sense entendre'ls des d'un marc de gènere. O sigui, i jo clarament ho llegeixo tot i ho llegeixo des d'una perspectiva feminista, o sigui, no veig una altra manera d'entendre aquesta realitat, diguem que no sigui des d'aquesta problemàtica del gènere. I creus que des del moviment LGTB, o concretament des del moviment, diguem, la part del moviment més gai, ja falten aliances a nivell, diguem, ja més pràctic amb el moviment feminista, o falta una mirada feminista? A veure, jo suposo que d'una banda segurament no podem parlar de feminisme sinó de feminismes, i en aquest sentit hi ha feminismes segurament poc proclius a voler-se aliar amb nosaltres, no? És a dir, aquí hi ha una discussió de fons que és què és el feminisme i què és la perspectiva de gènere. I en aquest sentit podem no estar d'acord de diverses maneres, no? D'una banda, hi ha part de les responsables de polítiques de gènere, per exemple, o del moviment feminista, que diuen, escolta, feminisme o perspectiva de gènere és home-dona. Molt bé les vostres lluites, però són unes altres. No ens emboliqueu. I no vingueu a dir hem d'obrir aquestes polítiques, hem d'entrar-hi tots, hem de... No. Centrem-ho com ho tenim, que ens ha costat molt lluitar-ho i que volem mantenir així com a espai bàsicament de dones, etc. Per tant, d'una banda tenim que part del feminisme no està per la labor tampoc de repensar-se amb nosaltres i d'incloure'ns, sinó que diu, molt bé, però feu el vostre camí. I per part del moviment lèsbic no ho conec tant i en gran part ha tingut molta relació tradicionalment amb el feminisme, per tant deu ser diferent. Però el cas del moviment gai jo crec que en general hi ha poca consciència del que ens uneix amb el feminisme i poca reflexió en aquest sentit. I també hi ha, per exemple, entitats com d'homes per la igualtat de gènere, format per homes gais i per homes heterosexuals o bisexuals, que han reflexionat sobre el paper que té la masculinitat en les seues relacions personals, tant entre ells com amb les dones. Tu creus que el moviment gai en concret ha reflexionat sobre aquesta masculinitat i els efectes que aquesta masculinitat, diguem, masclista o aquesta aspiració de gènere i els efectes que pot tenir també tant en les relacions que tenen amb altres homes com amb les dones? Suposo que també ha sigut una qüestió de prioritats històriques, és a dir, en un primer moment la prioritat és que no te reprimeixin, que no et posen a la presó i que no et tanquen. Però... A veure, jo diria que a nivell teòric i a nivell de cert activisme sí que hi ha hagut aquesta reflexió, però a nivell general de cultura gai jo diria que no hi ha sigut aquesta reflexió. Hi ha, per exemple, en les associacions on hi ha gais i lesbianes, s'acostumen a reproduir molt patrons de gènere que fan que els homes acabin portant la veu cantant, acabin decidint com s'ha d'organitzar l'associació, què s'ha de prioritzar, etc. I d'altra banda, a nivell de cultura gai, jo crec que també hi ha bastanta misogínia. Per tant, per mi no hi ha hagut un procés de reflexionar sobre quins són els valors que estem promovent a nivell d'imaginari porno, a nivell d'estètica dels locals d'ambient, a molts nivells. Crec que no hi ha hagut una reflexió sobre això i en molts casos estem reproduint clarament valors patriarcals sense cap tipus de dubte.